Iep! Ens estem enfilant per anar a gravar una mica el John Race, que és un corriolet bastant facilet, ràpid, divertit, i farem una mica de vídeo a veure què tal queda. Fins ara... John Race gravat. Mira que quan la van obrir era una baixada que no m'agradava gaire, però ara s'està tornant més endurera, s'està trencant molt, estan sortint pedres per tot arreu, la part de baix està ben suelto i divertit, tu. I encara hi ha algun pas dels que els hi han fet alternativa, que antigament eren més xulos, que encara es poden fer. I bueno, està bastant entretingut. Bueno, espero que us agradi el vídeo. Feu-me algun like, algun comentari, alguna cosa, envieu diners, regals, el que vulgueu. Gas aquí! Ojo per aquí, que hi ha molt de trànsit, que no aixafem algun pagès d'aquests que viuen per Sant Daniel, tu. Que van a tot gas. Què tal, càmera? Mira, tinc càmera i motxilero, tu. Hòstia, tu, no es pot anar més bé per la vida, eh? Què t'ha semblat el John Race? Està guapo o què? Guai. Divertit, eh? Sí. Ja la tornarem a fer un altre dia, però sencera, sense parar. Que avui l'hem fet amb mitja hora mínim. Vinga, va. Som-hi! Adéu. Iuuu!